He de confessar que som un escriptor en pana. Basta que pensi que estic fora de focus i veig aquella troballa d'en Woody Allen a Deconstructing Harry quan s'inventa que si Robin Williams està boirós, o sigui, fora de focus, és que parla amb un esperit perquè Robin ja és mort. I deia que cap director de cinema havia fet servir mai i que mostra el vertigen i l'angoixa d'un director bo. I quan Woody li demana a Robin si està bé allà, amb una exquisida educació i dins d'un taxi màgic, en Robin contesta la frase «Viure és ésser feliç». Stop.